temps, el jove Ferdinand, un jove toro pacifista que li encantava olorar les flors i que constantment era objecte de burla per part del ramat, però ell vivia feliç i preferiria gaudir de la pau i tranquil·litat i l'amabilitat de la Nina, la seva mestressa. Un bon dia va arribar la notícia que el matador de toros Ernesto competia i així va separar Ferdinand de la seva mestressa. Allà a l'arena hi havia molta emoció, però Ferdinand, quan va arribar, es va limitar a olorar les flors. Ernesto, que cada cop que intentava provocar el toro perquè l'ataqués, Ferdinand es quedava tranquil i olorant les flors. Ernesto es va començar a sentir ridiculitzat per tanta vergonya que va decidir rendir-se i deixar Ferdinand en llibertat, per no sentir-se ridiculitzat. I així Ferdinand va tornar a casa seva amb la seva Nina, la seva mestressa, la seva granja, i ens va ensenyar que la pau és la millor solució i que l'amistat i la compassió són coses que ens fan ser persones.